Tu hi toques, jo hi toco. Em dic Àlex Jiménez i estudio el piano a l'Estudi Musical 143. I bé, m'agrada tocar el piano perquè, bé, porto pràcticament tota la meva vida tocant el piano i han sigut moltes hores d'estudi intens, però també de gaudir molt i m'ho segueixo passant molt bé i segueixo podent aprofitar moltes estones i disfrutar moltíssim. A continuació tocaré el preludi de Debussy anomenat Minstrels, del primer llibre de preludis, i espero que us agradi.